Bona tarda. Si són les 7 d'un dimecres, això és Cultura Escacs, un programa d'escacs amb humor, amb bon humor, amb la col·laboració de Marc López, Roger Torralbo, David Muñoz Hierro i jo mateixa, la Berta Sender. Perquè es tracta d'acostar els escacs a la gent i fer-los arribar a tots els racons perquè tothom pugui gaudir d'aquest esport i admiri la bellesa del joc. Els escacs, senyors i senyores, són sobretot un art, l'art del pensament. Oiga, ¿y usted cómo es que no habla nunca? Es que soy mudo. Cultura Escacs. Cultura Escacs. Com es mou el cavall? Tenim reis i reines, però no tenim cap drac. Cultura Escacs. Cultura Escacs. Cultura Escacs. Cultura Escacs. És molt important. Tenim blanques i negres i a d'un escaquimat. Però de quin va el programa? Este m'encanta a mi. Abans d'iniciar el programa, com sempre, recordar-vos que podeu seguir el programa en directe pel Facebook Live a través dels perfils Cultura FM i Cultura Escacs i podeu participar també pel Twitter i Instagram o bé fer una trucada al següent telèfon, que és 93 66 70022. Repeteixo, 93 66 70022. Bé, doncs avui, com sabeu, no seguirem l'estructura habitual del programa, sinó que farem una tertúlia, taula rodona, un debat, amb unes convidades de luxe que en breu seuran, bueno, que ja estan aquí assegudes amb nosaltres, per reflexionar sobre la presència de les dones en un esport teòricament sense gènere, en el qual hi predominen els homes. Però abans de començar, dic que aquesta setmana teníem quatre premis, que eren un mes d'inscripció gratuït al Chess24, una inscripció a l'Ezequiel Martín del Club d'Escacs Mollet, a l'actiu del circuit català, una inscripció a l'Obert Sub-16 també del Club d'Escacs de Mollet i una inscripció al torneig Topinambà dels Tres Peons. I dic que estem molt agraïts pels tots els comentaris, pel suport de tots, i al final de tot farem el sorteig. I bé, doncs ara sí, presentar la Diana López, que és una informàtica que treballa a l'àrea IT d'una empresa de telecomunicacions, també a l'ATS, i encara que no exerceixi, i està cursant l'últim any de Psicologia i a més és membre de la Junta Executiva de la Federació d'Escacs en l'àrea de Noves Tecnologies. Moltes gràcies per venir. Hola Berta, muchas gracias. Després a la Núria Espanyol, que és secretària del Club d'Escacs de Llinars i fidel oient del programa, que també ha assistit en una altra ocasió. La segona vegada, sí. Laura Pubill, que és jugadora del Club Peona i Peó i prové d'una família d'escaquistes i és l'actual campiona sub-16 absolut de Barcelona. Hola. Hola. I, per últim, el Pere Duran, que és membre de la Junta Directiva del Peona i Peó i professor des de fa una pila d'anys. Hola, bona tarda. I abans, per això, m'agradaria fer un petit avanç, que és que encara no hi ha res tancat, no? Però estem negociant una possible col·laboració per tal de fer unes caixa cards amb tot de referents femenins. Les caixa cards són una baralla de 40 cartes que es basen en diferents jugadors d'escacs de diferents èpoques i el que volem és fer una col·lecció de protagonistes que siguin femenines, que en un document que penjarem estan aquí les 10 abans que tenim pensades. Doncs ara sí, iniciem l'intercanvi d'opinions, però m'agradaria encetar-lo fent una qüestió que m'agradaria que responguéssiu cadascuna de vosaltres, i és que m'agradaria que diguéssiu un problema i una cosa positiva que haguéssiu viscut en el món dels escacs pel fet de ser dones, i en el teu cas, Pere, per haver treballat amb dones. Qui vulgui... Bueno, a ver, empezaré con la parte positiva, pero es que realmente no se me ocurre algo que solo el hecho de ser mujer. Realmente pienso que el ajedrez me ha dado muchos beneficios, pero que tanto un hombre como mujer se puede beneficiar de la concentración, habilidad de memoria, todo esto. Pero solo por el hecho de ser mujer no veo algo positivo que haya tenido. Y en la parte negativa, pues... podría resaltar en muchos torneos sentirte un poco como señalada, o sea, sentir que están mirando tu partida, pero no porque estás haciendo una buena partida, sino por el simple hecho de ser mujer. Hay una mujer jugando un torneo. Un poco esto, sí. Podría resaltar esto. En aquesta línia jo també volia dir que una part negativa que m'he trobat ara, per exemple, el diumenge passat, quan estàvem jugant la Lliga amb un club de... Bueno, vam anar a jugar en un club i em vaig trobar que, bueno, al perdre la meva partida vaig sentir un comentari d'un jugador que estava per darrere
que, bueno, que va dir, diu, ostres, diu, sort que has guanyat, perquè si no, mira que et guanyés una dona, no? I sí que en aquell moment ho vaig trobar així una mica, que se li, havia, bueno, se li va escapar, no? Perquè va, després va intentar justificar-ho i va dir, hosti, no hagués passat res si hagués guanyat, però vull dir que és una cosa encara que trobes molt, molt sovint, no? Com una part negativa del món dels escacs femenins, no? Jo, com a cosa negativa, també, com que porto jugant a escacs des que era petita, sí que és veritat que sempre notes en l'actitud dels teus rivals, doncs que potser a vegades es confien molt més a l'hora de jugar amb una dona, i això ho notes molt quan ets petit, perquè els nens no estan acostumats a trobar-se amb dones que potser, no sé, juguin bé als escacs i vulguin... Sí, no és sí, això. Pensen que no som tan bones com els homes. Perquè s'ha estereotipat que els escacs són un món d'homes i és això, la que troben una dona, infravaloren que puguin ser millors que ells. En el teu cas, Pere? Sí, jo el positiu de treballar amb dones dins el món dels escacs és conèixer... Hi ha un poquetes, aquí tenim una bona representació, però bueno, conèixer feministes que estan intentant canviar el món dels escacs. A part de la taula també tenim l'Aina Delgado, que ara fa alguns anys que s'ha retirat dels escacs i una mica de l'activitat pública entorn dels escacs, però bueno, ha sigut una sort poder conèixer aquestes grans jugadores i grans feministes. També jo, treballant a moltes escoles, tinc la sort sobretot de treballar bàsicament amb professores, de les quals, òbviament, aprens moltíssim i que com a coses negatives... Jo, clar, en les pròpies carns no ho he experimentat mai, perquè no sóc dona, però sí que amb totes les alumnes que tinc no n'hi ha cap que no li hagin fet més d'una, 5 o 10 vegades tota aquesta sèrie de comentaris. Això és absolutament negatiu, no només ho diuen els jugadors, el Kasparov també ho ha dit diverses vegades, com molts altres grans mestres de talla internacional i que han arribat a ser campions del món. Per tant, els homes... més o menys com a conjunt estem expulsant, vull dir, som el problema principal, no és que les dones tinguin un problema, sinó que els homes som el problema que expulsa les dones. I com a cosa més particular meva, potser el més negatiu és precisament trobar-me tan poques dones treballant dins del món dels escacs, no? Sobretot com a mestres, que encara ara som molts els monitors i professors que donem escacs, som homes, no? Llavors, bueno, doncs això també és negatiu, perquè segueix reproduint una mica el fet de que els escacs siguin un esport masculí, no? Perquè si tots els referents són masculins, doncs és molt més fàcil que els nois s'integrin en l'activitat i les noies es quedin apartades. I, bueno, reprenent el que has dit de les dones que volen fer més feminista al món dels escacs, creieu que es pot diferenciar parlar d'escacs femenins o donar-li un punt de vista més feminista als escacs, o creieu que ve a ser mateix? El primer que s'hauria de fer és intentar canviar a la societat el que els... el pensament, no?, del feminisme, o sigui que tota la societat ja està muntada de la manera de que els homes estan molt... que es una actividad muy masculina. Exacto, que hay una división entre hombres y mujeres, y que si queremos llevar este feminismo al ajedrez sería como buscar un poco la igualdad, ¿no? La mentalidad encara es muy molt masclista. Correcto. Y sí. Desde la sociedad, desde la base, donde se ha de intentar motivar a las noies que se involucren más en aquest món, ¿no? Diguéssim. Jo crec que pot haver-hi uns escacs femenins que no siguin feministes, no? Hi ha moltes àrees del món on hi ha dones, però aquestes dones han integrat completament la visió masculina sobre la realitat, no? Per exemple, en política hi ha un exemple molt clar, que és la Margaret Thatcher, no? Una dona que va manar durant molts anys a Anglaterra i que va destruir totes les conquestes socials del segle XX, que en aquest sentit per mi tenia molt poc de dona. Era una dona actuant com un home salvatge, privatitzant-ho tot, carregant-se totes les manifestacions dels miners, etcètera, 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 no? Per tant, per mi, si hem de reivindicar els escacs femenins, no és en tant que la feminitat
dominant o la masculinitat dominant, sinó que hem de reinventar tots aquests gèneres, no? Llavors, no és que la dona s'hagi de posar al mateix nivell i seguir els procediments que hem fet l'home, sinó precisament canviar tot això. No a través d'unes essències màgiques que la dona tingui en els seus gens o en una realitat, diguem, divina o alguna cosa que us determini per ser com són, sinó precisament per tota la cultura que hem amat, que determina molt què ha de fer cada gènere, no? L'home sí que ha de ser l'heroi, l'home ha d'estar disposat a guanyar i inclús a carregar-se els seus iguals, no? Potser per això també hi ha tants trastorns masculins de la personalitat quan són nens i no amb nenes, i en canvi la dona fins ara s'ha ocupat sobretot de cuidar la casa, de cuidar la família, és a dir, de cuidar les persones que l'envolten, no? Llavors, en aquest sentit, per mi, el que hauríem de fer els homes és agafar aquesta feminitat que fins ara ha estat socialment la dominant, però no per entendre que és algo femení, sinó que també pot ser algo masculí, no? Llavors, recuperant la pregunta, uns escacs amb dones poden, no ser, poden ser no feministes, però per molts homes que hi hagi, si aquests homes han integrat tots aquests valors, podrien acostar-se cap al feminisme, però tampoc crec que puguem fer uns escacs feministes sense dones, no? Sí, sí, llavors, quines accions consideraries com a escacs feministes i quina com a escacs femenins? Jo mateix. Sí, bueno, i a què es tracta d'aquest? Qui vol? Bueno, a ver, yo por ajedrez femenino entiendo esta división que tenemos, ¿no? Partimos de esta división de hombres y mujeres, en la competición, por ejemplo, y escacs feminista sería buscar esta igualdad, ¿no? Pero, claro, esto sería como el final o el resultado de lo que tenemos en la sociedad. O sea, no realmente no, la pregunta creo que no iría por ahí, sino ver por qué llegamos a esta necesidad de división entre hombres y mujeres. Es como una necesidad por la diferencia que tenemos sociales del hombre y la mujer. Entonces, por eso tenemos que acudir a estas soluciones de separar hombres y mujeres o también cuando hablamos de esto de la discriminación positiva o todo esto, son como unas herramientas para poder adaptarlas al mundo en que estamos. O sea, si hubiera esta igualdad, no tendríamos que buscar esta discriminación positiva, no tendríamos que dividir hombres y mujeres. Va un poco en la línea de esto, pienso yo, no sé qué crees tú, Pere. Sí, per mi hi ha com dos moments. Un és la societat desitjada on volem arribar i l'altre són les mesures polítiques o socials que fem per arribar a aquesta societat, no? Són dos moments molt diferents perquè precisament per aconseguir la igualtat real segurament les polítiques han de ser totalment desiguals, no? Per això jo segueixo apostant, com deies també, per l'acció positiva. Hi ha una paraula ara una mica més políticament correcta, que no és discriminació positiva, que és acció positiva, però que és el mateix, que es tracta doncs, d'enfatitzar doncs, projectes d'escacs protagonitzats per dones. No? Per mi hem de crear espais on les dones se sentin còmodes compartint el joc dels escacs, ja sigui més a nivell competitiu o més a nivell social, i això en determinats casos vol dir deixar fora tots els homes. Perquè cap dona hagi de suportar el comentari d'un masclista dient-li que no serveix per jugar, que ha tingut molta sort, o que avui és que és ella, no me'n recordo qui, em sembla que era la Judith Polgar, no? Que deia, nunca he ganado un hombre que esté en todas sus condiciones, no? Perquè sempre hi ha una excusa, és que avui em trobava malament, és que avui tinc mal de panxa. Llavors, per mi hem de tenir clar això, que durant un temps, com a mesures de transició, hem de fer una acció que és totalment desigual, precisament per treballar en una societat que és absolutament desigual. Llavors, hem de fer un munt de polítiques que intentin posar-nos al mateix nivell. Ara, segueixo insistint, per mi la primera política que hem de fer no és tant de cara a les dones, que també, sinó sobretot de cara als homes. És a dir, el problema de que no hi hagi dones competint són els homes. Llavors, el que hem de canviar també és la masculinitat dominant. Clar, llavors, més que involucrar més a les dones, també es podria parlar d'una transformació en aquest món perquè siguin més ben acceptades que no pas, no? Parlaríem més o menys d'intentar buscar una transformació de manera inclusiva, ¿no? Ya, y aquí quisiera añadir que, o sea, que siempre hablamos del hombre, el machismo, todo esto, pero también el cambio creo que viene de nosotras mismas, de empezar por creérnoslo nosotras, porque he escuchado algunos comentarios algunas veces de las propias mujeres hacia las propias mujeres, o sea que el cambio no viene solo del hombre, creo que debería empezar por nosotras. Sí, sí. I, bueno, parlant de que coneixes algun cas, sí, coneixeu algun cas d'alguna dona que per algun comentari o per alguna experiència viscuda en aquest àmbit hagi deixat el món dels escacs o hagi pensat...
no sé, hi ha una edat que moltes noies ho deixen, no?, que és a l'adolescència, però no sabem bé quin és el motiu, vull dir, no està molt estudiat, no?, diguéssim. Ho deixen i ja està, no sé si és que no es troben còmodes o és que ja, a l'haver-hi tants nois, doncs igual no acaben de fer la prou suficient pinya per quedar-se, o igual és que, no sé, ja no els interessa, o... No sé ben bé quin és el motiu. No. Penso que l'adolescència precisament és quan els rols de gènere afloren més, no?, en les persones, i per tant tota la part emocional, intel·lectual dels nens i les nenes, diguem, té uns elements molt més clars a qui vol imitar, no?, a qui vol semblar-se. Llavors, amb 5-6 anys, és veritat que hi ha moltes activitats que poden estar perfectament compartides perquè els nens i les nenes encara no tenen uns referents tan clars. A més, és veritat que ara a les escoles els contes estan canviant molt, els dibuixos d'alguna manera també, és a dir, que l'accés a saber que si ets un noi has de fer això perquè el futbolista és el teu referent, o si ets una noia la model és la teva referent, no? A partir de que vas creixent dels 5, 10 anys, 15 anys, a partir amb les xarxes, la cultura general, jo crec que es va solidificant molt més, no? I per tant és aquest moment on, bueno, jo parlo com un home que he parlat amb moltes dones, vull dir, m'ho explicareu molt millor vosaltres, però també amb un petit estudi que vam fer fa uns 10 o 12 anys amb Peona i Peó, vam entrevistar una mica les primeres jugadores de Catalunya, les campiones d'aquell moment per edats, i moltes ens deien precisament que és que ara havien de pensar molt més en la carrera. Algunes, amb 18 anys, ja no vull dir noms perquè no cal ara, hi ha un document que es pot trobar, em sembla, per internet, però les jugadores de 18 anys ja estaven pensant en tenir una família. Llavors, clar, el rol social que a ella se l'ha assignat és que ha de ser la mare i mantenir una família. Una mare no té temps per jugar als escacs. Llavors, en aquest trànsit cap a la vida adulta, fins ara al joc dels escacs han de pogut dedicar temps, però un cop han d'assumir les responsabilitats del món adult, les dones no tenen temps. Igual que durant el segle XX les dones no han anat al bar a jugar a cartes ni a escacs, sinó que estaven a casa, no? Llavors, per mi és una mica aquesta continuïtat. Clar, sí, que fins que no canviem tota aquesta societat, doncs no podrem continuar, perquè no tenen referents, no? Diguéssim, les dones no tenen jugadors als quals emmirallar-se, no? Perquè no hi ha moltes jugadores. També jo penso que també té a veure amb el nombre de jugadores, no?, que hi ha. O sigui, com que n'hi ha moltes menys, doncs, clar, el tant per cent de jugadores que continuen sembla que sigui menor, no?, però perquè n'hi entren moltes menys. Claro, es que, claro, se nota mucho porque... Pero, o sea, hay muchos chicos que también lo dejan, pero claro, al ser muchos que empiezan, se nota menos. Nosotras empezamos poquitas y claro, con una que se vaya ya es que se nota. Sí, sí. Y esto que decía del rol del género, pues sí, es que desde el minuto cero la mujer es encaminada, es estimulada de manera diferente. Entonces tal vez por eso puede ser que los chicos quieran continuar y las chicas recibimos otro tipo de estímulos o nos enseñan otras pautas que debemos seguir en nuestra vida. Esto yo creo que de alguna manera influye. Pues que incluso abans de néixer ja tenim un gènere marcat, no? Vull dir, els pares et pintaran segurament l'habitació d'un color o d'un altre quan no hagis ni sortit de la panxa, no? I quan siguis un nadó, si ets un noi i et mous molt, normalment s'associa la idea de que estàs inquiet. Llavors el nen el que necessita és moure's, no? Llavors el treus de la cuna perquè el nen es mogui, ocupi l'espai, sàpiga que té possibilitats de fer coses. La nena, la nena molt petita, quan es troba malament i està inquieta, no és que estigui inquieta, és que es troba malament. Llavors l'hem de cuidar més, l'hem de protegir. Llavors, clar, des del minut zero, com tu deies, els pares, la societat, els dibuixos, la cultura general, ja estem marcant què ha de fer una noia i què ha de fer un noi, no? Llavors, clar, tot el de després ja és un desastre perquè encara s'accelera més. Qualsevol cas, que hem d'esperar que la societat canvia perquè els escacs canvin, però igual també hem d'entendre els escacs com una eina, no?, d'aquest canvi. Hem d'anar fent coses també, no? Igual també val la pena canviar referents, posar més monitores, més... Clar, les classes, això, que s'analitzin partides de jugadores, no tant de jugadors, per fer... Bueno, això, Laura, què en penses? Potser tu que és més proper. Sí, bueno, clar, quan fas classe també a vegades, molts cops, va bé analitzar partides de campionats femenins que juguen en el món i... Clar, no és això, és una manera de donar més visibilitat a jugadores i que tant nois com noies tinguin com a referents jugadores femenines, no tant que sempre s'analitzin el típic Carlsen o els top, que
ja són molt, tenen molta visitat, sí, sí. Precisament per això, i ho has comentat abans, era és un principi d'acord, però no hi ha res tancat, el de les Caixa Cards. Estem treballant allà les descripcions de 40 dones que han estat tenen unes històries increïbles. En el document que penjarem, que penjarà l'Enric García a la seva web, hi ha una petita mostra. Bueno, ens faltarà finançament i alguns permisos de drets d'imatges que si alguns dels nostres oients ens volen facilitar, pues, ajudaria també. Però bueno, les Caixa Cards és un recurs educatiu que pot ser molt potent si es fa una versió, un volum 2.0 de només dones. I hi ha exemples, hi ha moltíssims exemples. I bé, ja està. Sí, seguint amb això, hi ha un exemple molt maco que em pensava que el Roger voldria explicar. No? Bueno, pues l'explico jo. Va ser amb la Valentina... Te'n recordes? Bueno, un Nadal, aquest passat Nadal, diguem, sempre que fem simultànies intentem que siguin dones des de P1 i P1 precisament per incentivar aquests nous referents, no? I aquest Nadal ho fem com les simultànies del pare i la mare Noel, i una de les noies, ara no recordo si era la Valentina, la Júnia o la Catriona... La Catriona, potser. Bueno, el cas és que ella estava fent les simultànies i després un dels nens que havia jugat contra ella, quan va tornar a casa, li va dir a la mare: mare, he jugat contra una campiona, que era boníssima, no sé què. Llavors, bueno, a vegades tampoc cal fer polítiques supergrans, no? Detalls molt petits que ja estan dient als nens que una dona és perfectament possible que sigui jugadora d'escacs i a més t'ha guanyat, no? Llavors tens una dona que és molt millor que tu. Llavors, bueno, amb petits referents així crec que podem anar canviant. Totalment d'acord. Si us sembla bé, fem un petit anunci per fer una petita pausa i continuem després. ¿Cuántas veces has oído la frase "Mira, una mujer jugando al ajedrez y es buena"? Oh, las mujeres son peores al ajedrez porque según Freud, por el complejo de Electra, el objetivo natural de las mujeres es capturar la dama y no el rey, entonces... Sin olvidarnos del gran clásico... El problema de las mujeres es la visión espacial, y por eso pues juegan peor al ajedrez y se les da mal aparcar. Despídete de todo ello gracias a la nueva máquina del tiempo Judith Polgar, diseñada en Hungría y construida en Sabadell. Con su nuevo tamaño de bolsillo te permitirá desde la palma de tu mano enviar a cualquier persona a la época que mejor encaje. Edad Media, Renacimiento, Siglo XVIII... Las mujeres a fregar. Paleolítico, no hay problema. Equipada con un par de pilas de las que se cargan frotándolas en el pelo, la autonomía de esta máquina te acompañará por lo menos 3 partidas. Por lo observado en los test de frecuencia de frases machistas e intensidad y antigüedad de los destinos. En palabras de Judith Polgar: This is horrible. Es increíble, funciona a la perfección. Yo la uso en mi día a día, no solo en el mundo ajedrecístico. Eres de Sabadell, me encanta esa ciudad. ¿Quieres ir a Sabadell? Where is that? Consigue ya tu máquina del tiempo Judith Polgar por solo 19,76. Llama ya a Cultura Escacs al 93-254-3368-977-91238 251E4E5E2D4XD433. Lea las instrucciones de esta máquina del tiempo. Manténgase fuera del alcance de frases como ni michisme ni feminisme, y en caso de duda consulte con su gente de viajes y nunca, nunca, nunca con Cultura Escacs ni nadie relacionado con el programa. ¡Enrócate y llama! Bueno, doncs tornem a ser aquí. No sé què us ha semblat l'anunci. Molt gràcies. Fantàstic, boníssim. Sí. Bé, doncs seguint, sí que hem dit que podíem incloure més referents o més anàlisis de dones en les escoles i tal, però creieu que hi hauria alguna altra manera de fer veure-ho més? De canviar-ho o d'iniciar alguna campanya, alguna manera de donar més visibilitat? Jo crec que sí, n'hi ha moltes, per exemple, grups d'entrenament femení, crec que és una política també molt, molt interessant, tant per tenir un espai on se sentin còmodes, perquè moltes classes, després la Laura potser sense noms pot confessar alguna cosa, però normalment a classes on hi ha nois i noies, qui portarà la veu cantant de la classe serà el noi. Això ens passa a tots els professors i professores, vull dir... Això a més està estudiat estadísticament. Els professors i professores hem de destinar molt més temps d'atenció als nois que a les noies. No perquè ho vulguem, de vegades també, òbviament, indirectament, involuntàriament o voluntàriament ho fas perquè els nens et poden semblar més interessants, però és que indirectament, per el propi funcionament de la classe, els nens, que normalment són més inquiets per tot el que comentàvem abans, acostumen a interrompre't més, a aixecar més la mà.
Per tant, involuntàriament ja estem destinant molt més temps als nois. I en classes d'escacs, on de vegades hi ha, diguem, una competència o de veure qui crida més i qui diu més fort la jugada bona, també és molt fàcil que les dones que no estan tan avesades, que no les hem avesat, no les hem acostumat a imposar-se per sobre de l'opinió dels altres, la qual cosa em sembla molt més positiu, molt més humà, doncs sovint queden relegades, no? Per tant, bueno, classes d'escacs femenins crec que també és molt interessant. I jo repeteixo, no només hem de fer cosa que, completament d'acord, hem de fer moltes més coses per visibilitzar els escacs femenins, però és que em sembla que el gran problema som els homes, no estan les dones. Llavors, sobretot, el que també necessitem són polítiques que sancionin. Quan, per mi, si jo estigués a la federació, hagués ficat una llei o una norma que quan sentim un home diu això, es queda un any sense fitxa, per exemple. És a dir, hem de fer mesures punitives també per acabar amb això. Bueno, més que res. Bueno, en el meu cas va ser algú que... Segur que hi ha molts homes que ho pensen, no? El que passa és que igual algú s'ho calla i hi ha gent que igual sense voler ho diuen, no? Però vull dir, mentre algú ho pensi, encara que no ho diguis, ja tenim un problema, no? Vull dir, sí, no pel fet sí, de dir-ho, però... Sí, no està normalitzat, no? Ja, almenys s'ho ha de callar. Bueno, sí, clar, s'ho ha de callar. És una mica més positiu. Però mentre hi hagi molta gent que ho pensi, bueno, molts homes que ho pensi, crec que no hem acabat d'arreglar-ho, no? I sobre el que dius dels entrenaments, nosaltres tenim un grup d'entrenament de dones, adultes en aquest cas, que, bueno, que de moment està funcionant bé i estem aguantant, i portem ja 4 anys entrenant i a nosaltres ens va bé, no sé si funcionaria igual si hagués barrejat homes, però vull dir, som un grup de 4 dones i bé, ens va bé a nosaltres. Clar, jo trobo que, clar, si no tens moltes nenes és molt difícil poder fer grups d'entrenaments adequats als nivells, no? Perquè tampoc hi ha tantes nenes com per poder fer tants grups, bueno, grups d'entrenament i d'edat i tot. No sé com... El Peona, si teniu... Sí, Peona, aquest any hem pogut fer un grup d'entrenament femení, purament, i a part hem tingut també grups de gent, de dones grans... la majoria jubilades o a punt de jubilar-se, que també eren bàsicament femenins, i també fa anys que aguanta. Per mi, una altra de les polítiques molt necessàries és començar a ensenyar els escacs quan hi ha menys marcatge de gènere, o sigui, quan els nens i les nenes encara els hi queda un recorregut per assumir els rols de gènere, no? Per tant, treballar a les escoles des de primeríssima edat jo crec que també és una manera d'igualar les possibilitats de quan tinguin 14, 15, 18 anys, de que puguin triar quines àrees els hi van millor, no? Perquè si el pare que normalment ensenya al fill i la mare no ensenya a la filla o el pare no ensenya tant a la filla, clar, això a les escoles amb 14 anys o inclús amb 10, quan entrem a ensenyar escacs a les escoles, si preguntes qui sap jugar escacs, la majoria de nois t'aixecaran el dit. Potser no en saben, però han de demostrar als altres que són guais. En canvi, les noies te n'aixecaran menys, potser algunes en saben, però per vergonya no s'atreveixen. Llavors, clar, ja comences amb un hàndicap brutal, no? Llavors, com més enrere ens en anem, si podem començar-ho per volar-hi, aquesta diferència, quan tinguin 10 anys, ja l'haurem aconseguit evitar, no? Per tant, també per mi, començar a les escoles des de l'edat més avançada i més temprana possible. Y además, lo que comentabas, creo que tú también, Nuria, detectar estos casos, ¿no? Por ejemplo, los monitores, ¿no? Que trabajan con niños pequeños, esta típica frase, bueno, que me la han dicho muchas veces, juegas muy bien para ser chica, o recuerdo también, o sea, esto lo viví de pequeña, de ganarle a un niño y ver cómo todos sus amiguitos se burlaban de él por haber perdido conmigo. O sea, si un monitor detecta este tipo de situaciones que suelen ocurrir a muy temprana edad, pues sí, sería un punto de... Ah, vale, no, perdona. Sí, m'he perdido, jo també. No, doncs això que deies, jo com a experiència pròpia com a monitora, és això, porto nens d'això, de primera edat, primer de primària, i hi ha una noia, una jugadora, i són 12 nois. Vull dir, una classe de 13 simplement hi ha una jugadora noia, però jo crec que aquí també, no el problema, però és els pares que, com a... Els nois han de fer escacs, futbol, algun esport, i les dones o les nenes se les relaciona més amb dansa o amb algunes, però així, que no té per què ser així, però és això que dèiem, que des de ben petits el rosa i el blau o el noi inquiet i la noia que es troba malament... Vull dir que també jo crec que en aquest sentit és
que els pares també es conscienciïn de que no és només un esport per nois, sinó que un noi perfectament, bueno, aquí hi ha alguns exemples, no?, que pot arribar molt més lluny que un altre home, un altre jugador d'escacs. Sí, está claro que esta diferencia de, en estimulación que recibimos desde que nacemos marca, pero que ya no solo en el ajedrez, si vemos en las ciencias, en la ingeniería, matemática, ocurre lo mismo, ¿no? La mujer es como enfocada a cosas más sociales, a estimulada de maneras diferentes. Es que solo hay que pensar, por ejemplo, conozco casos de familias que tienen dos niños, una niña y un niño pequeño. Ves como la niña ayuda en casa, colabora en casa, y el niño vive de otra manera, el niño está en el sofá. Y esto de alguna manera se refleja en el ajedrez, en las ciencias, en todo. O sea, parece que no, pero el trabajo empieza en el núcleo familiar. Y a partir de aquí nos da el resultado de lo que tenemos en la sociedad. Sí, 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 sí. Totalmente de acuerdo. Y volia també que donéssiu la vostra opinió sobre un hashtag que és el Play2, que fan servir les dones que juguen a escacs quan pengen alguna fotografia o algun comentari relacionat en aquest món. No creieu que seria més seriós o potser una mica més que crida l'atenció al MeToo, bueno, el hashtag MeToo, com dient no jugo també, sinó que jo també m'incloc en aquest món d'escacs femenins? O si creieu que hauria d'haver un altre? O què n'opineu sobre aquest? Jo no. Bueno, creo que más o menos va en esa línea, ¿no? Lo que comentas, un poco demostrar que también estamos aquí, que también tenemos nuestro lugar, es lo que entiendo con este hashtag. Sí, sí. Yo... No, es que no estoy muy posada en aquesta xarxa. No, yo tampoco más, pero el Me Too, la campaña que va començar a Estats Units, era per denunciar l'assetjament, ¿no? Llavors, jo entenc que el MeToo... Clar, però tu l'estaves transformant, no ho estaves dient tant com per denunciar l'assetjament? Bueno, que fan servir les dones que juguen a escacs en alguns casos, que utilitzen aquest hashtag com... Però fan servir el de Play, tu, no? Sí, tu. Sí. Vale. Llavors, potser es donen entès que el MeToo és per l'altre... Clar, a mi em semblaria també... Vull dir, em semblen els dos molt interessants, en plan... Les dones estem aquí, també juguem, però igual també seria molt interessant col·lectivitzar aquesta experiència de que no només t'ha passat a tu, no? De que és algo que li ha passat a totes. I compartir de vegades això et fa assumir que el problema no el tens tu, sinó que és un problema general i que és un problema que el creen les persones que ho diuen, no? Llavors, bueno, jo crec que els dos són interessants i en tot cas seria molt interessant que les experiències que heu comentat ara sobre aquests desgraciats masclistes que us han intentat expulsar, el que passa és que vosaltres heu aguantat i sort d'això, doncs que puguin estar denunciats, i per mi hem de posar noms i cognoms a les coses, perquè si no, tothom ara es ficarà l'etiqueta feminista perquè la onada va per aquí, però en el fons estem deixant el privilegi masculí intacte, no? Llavors, bueno, igual que van fer les actrius, denunciem els directors que ens han assetjat, denunciem els homes que ens estan dient que no juguem bé per ser dones, i el primer, el Kasparov. Ahora que comentabas esto, quería... Algo que me venía a la mente que, o sea, en todas las áreas, en todas las ciencias, es muy importante los referentes, ¿no? O sea, los referentes tienen mucha fuerza. Y en el ajedrez, que ahora me viene a la mente Fischer, Kasparov y últimamente Nigel Short, estas frases o estas opiniones sobre un poco la incapacidad de la mujer para jugar ajedrez correctamente, tiene mucho peso. O sea, imagínate un niño que está empezando a jugar ahora y escucha a sus campeones que expresan esto. Este niño mañana será un hombre y ¿qué tendrá en su mente? ¿Transmitirá los mismos valores, la misma idea? O sea que es grave este tipo de afirmaciones de referentes en un área, tienen mucho peso, causan mucho daño. Sí. Però per altra banda també volia comentar que així com m'he trobat en aquest cas, també m'he trobat en altres casos de quan nosaltres som un equip femení, no?, de quatre jugadors que juguem a la Lliga Catalana, cada diumenge doncs també vas a altres clubs que també tenen jugadors pràcticament tots masculins que et feliciten i que et diuen, ostres, quatre dones jugant, no? Quina enveja, nosaltres que no tenim cap dona jugant, doncs també sé que per altra banda també hi ha gent que diu, hosti, que xulo, no? Bueno, tenir dones, perquè hi ha molts clubs de Catalunya que pràcticament no tenen
dones en els seus equips, no? Llavors, bueno, en els seus clubs, no? Llavors també, bueno, també està bé que hi ha els dos cantons oposats, no? Diguéssim. Bueno, i ara, si no és molt compromís per tu, Laura, ens agradaria que ens expliquessis una mica com es viuen els escacs entre el jovent femení en la teva edat. Bueno, jo tinc la sort que en la meva categoria hi ha força noies comparades amb altres, que n'hi ha molt poques, i llavors sí que és veritat que hi ha un grup molt marcat i ens portem molt bé entre totes, i això, vulguis o no, doncs ajuda molt al fet de continuar els escacs, perquè ja no es tracta només de jugar als escacs, sinó també del cercle social que va acompanyat d'això, no? I, de fet, jo crec que en la nostra categoria, quan una noia deixa els escacs, doncs potser no es nota tant, perquè com que encara en quedem moltes, no... I això sí que és veritat, que és molt maco tenir un grup on et pots portar bé amb altres noies que t'entenen també els problemes que has passat i tot això. Però tu no has tingut cap experiència d'algun comentari d'algun noi o algun... Bueno, comentaris no tant, però sí que sobretot quan era petita hi ha molts cops que acabes la partida, guanyes a un noi i et trobes que potser se't posa a plorar davant teu i se'n va el seu pare, doncs, trist perquè ha perdut contra una noia, no? I això... Has de perder com una xica, sí, no? Sí, sí. Per sort, quan les edats són... Quan jugues amb gent més gran ja no passa, però sí que és veritat que quan els nens són més petits sí que això ho notes molt. No, però hi ha jugadors adults que també s'enfaden molt, dentro, eh? Lloren por dentro. Sí, hi ha jugadors llorant, masculins, no? Bueno, que veus que s'enfaden més del compte, sí, perquè els has guanyat, no? Sí, sí, sí. Una indignació total. Sí, total. I què penseu sobre una polèmica que va haver a Twitter del Blondies i els Brunets, que en un torneig es van posar dones amb una imatge força atractiva per potenciar que la gent mirés els escacs i, bueno, com incentivar a la gent que jugués i mirés i estigués més actiu dins d'aquest món. Bueno, es esto de la polémica esta, rubia contra morena, ¿no? No, o sea, no entiendo muy bien de dónde ha surgido esto, realmente no conocía, ha sido con Mar que he comentado un poco estos días a raíz del programa, y la verdad que me parece un poco fuera de lugar, ¿no? O sea, no termino de entender la conexión entre que seas rubia morena con el ajedrez, dividir esto es algo como un poco de exhibicionismo, ¿no? De mostrar a la mujer como un florero, no sé. Es que... Jo no conec massa bé la polèmica i tampoc no soc molt partidària, no? Roses morenes, que té a veure, no? No entiendo. No, tampoc. És que és això, vull dir, es va plantejar aquesta polèmica al Twitter i era per comentar-ho, que no... Però si això intentava estimular, bueno, promoure que les dones juguessin més, no? O que els homes miressin més les partides, sí, exacte, no? Doncs llavors tornem a lo mateix de sempre, no? Del que sí. Hem estat parlant abans. Sí. De que, bueno... que no té massa sentit, no, la veritat. Bueno, segurament han querido innovar i, no sé, no traer més, no? Más público, no sé. No sé. Un comentari. És que aquest torneig que comentaven, el Blondies versus Brunet, és un, o sigui, tampoc estan innovant perquè és la novena edició, és un torneig anual, o sigui que fa 9 anys que fan aquesta barbaritat. I la pregunta de la setmana era proposeu un tema per la taula i a Twitter hi ha diversos usuaris i usuàries que ens han dit que a veure si podíem comentar aquesta polèmica i ens va, com en ell el dit, per exemplificar, no, la diferència entre parlar d'escacs femenins o parlar de fer un món dels escacs més feminista, no? O sigui, si tu pots parlar d'escacs femenins si fas un torneig on juguen 20 dones, no? 10 són roses i 10 són morenes, i, bueno, pues fas allà, entregues premis, la gent va veure-ho, i són escacs femenins perquè estan jugant dones, no? Però no són feministes, no? Llavors, bueno, dins de la gravetat ens comença a ensenyar o a il·lustrar
unes maneres, i això pues, va haver-hi bastanta polèmica. Hi havia aquí inclús qui ho defensava, dient que era un esdeveniment privat, no? I aleshores que poden fer el que vulguin, i el problema era que la Federació Internacional d'Escacs havia promocionat, no? Havia donat visibilitat a aquest torneig. Llavors, bueno, potser hi havia aquesta polèmica, però o sigui, com a tema de la taula era com en ella el dit, no? És que com ho poden fer tan malament i ens donen aquest camí per diferenciar entre que hi ha moltes coses que són escacs femenins, però que crec que hem de fer un món dels escacs més feministes. I bueno, ja està. Això. Sí, perquè, o sea, si no fuera por esta línea, podría existir uno de hombres también, ¿no? No sé, morenos contra rubios. Esto como que no se ocurre, ¿no? En cambio, de mujeres sí, pues no le veo el sentido, ¿no? Que exista solo de mujeres. A mí la polémica realmente no la coneixia molt, però sí que em connecta potser amb un dels debats de l'actualitat, diguem, dins el món feminista, que és el tema del cos, ¿no? I de com el cos pot ser una eina d'empoderament. Tot això, bueno, no comença, però un dels exemples més clars era, per exemple, la Beyoncé, no sé si coneixeu la cantant aquesta americana, que farà doncs, 2 o 3 anys va començar a declarar-se feminista, inclús als seus concerts posava cartell feminista, o sigui, estava donant a entendre una figura mainstream que el feminisme era algú guai, no? No sé si ho veig pel Me Too o inclús una mica abans. D'aquí, a mi generacionalment ja em perdo una mica perquè ja va molt per les xarxes socials, però hi ha tot un grup de noies molt joves que entenen el cos i ensenyar el cos per internet com una eina d'empoderament. Jo sincerament no ho entenc, a mi el que em sembla és que estan agafant el llenguatge de l'enemic, del patriarcat, del masclisme, per d'alguna manera donar-se més seguretats a elles mateixes, però per acabar reproduint els rols de gènere i els rols, diguem, de l'estètica i com marca l'estètica tota la vida, tot el cos, amb les malalties que s'hi relacionen a nivell alimentari, la pressió d'operar-se, la pressió de comprar-se rebajat, etc. Per tant, potser anava una mica en aquesta línia, intentar com reivindicar el cos o la feminitat, i jo no em sento capaç de criticar-ho, perquè sé que hi ha un debat ara molt feminista, que bueno, hi ha una part de gent més gran que no ho entén com una eina que juga en contra el feminisme, perquè està adoptant els rols del patriarcat, però hi ha tota una sèrie de joves que ho entén com una eina d'alliberament. Sí, tal vez esto que dices del cuervo, es como que a nosotras las mujeres nos han enseñado que nuestra fortaleza, una de nuestras fortalezas es el cuerpo, ser sexy, ¿no? Es como el poder que tiene la mujer y de alguna manera este tipo de torneos está reflejando eso, ¿no? Aprovechando esa fortaleza que tenemos, que es la que nos han enseñado que tenemos. Tal vez va por aquí. Y un usuario de Facebook també ens comentava que es podria donar una plaça segons quins campionats amb menys puntuació a la que requereix un noi que pugui generar una imatge escabreixada de la realitat i que podria existir la possibilitat de que una dona agafés aquesta plaça per reforçar els estereotips de gènere. Què penseu en que una dona, en igualtat de possibilitats que un noi que no arribi potser a la puntuació que requereix, donar-li la plaça a una dona pel fet de ser-ho quan estan en igual de puntuació? Més que res per reforçar l'estereotip aquest de donar més visibilitat. Esto viene, bueno, no sé cómo dijiste el concepto, discriminación positiva, que dijiste. Acción positiva. Acción positiva. Esto creo que es como una medida para la situación que tenemos actualmente de las chicas en ventaja. Supongo que vendrá por aquí este tipo de medidas de darle la plaza a la chica exigiéndole menos puntos. Bueno, están en igualdad, sí. Es que lo veo como una medida para intentar igualar esta situación, pero la verdad no sé. Clar, però l'usuari em sembla que ho deia que podia acabar sent contraproduent, no, aquesta mesura, en tant que acabava donant una imatge que les dones eren més dolentes, no? Perquè precisament havia entrat una noia que era més fluixa. Vull dir que el comentari era per veure com de vegades coses amb bona intenció poden acabar perjudicant-nos, no? Exacte. Sí, de fet, en el xarxa de mà també la Marta Amigó i la Imma ho comentaven, no? Que de vegades donar una copa a una nena que ha quedat la 25ena
també pot ajudar a reforçar això, no? Que molts nois diguin, ah, mira, aquesta perquè li donen la copa, i llavors en lloc de solucionar... Jo penso que tot el que es fa és poc i que en qualsevol cas és una lluita a llarg termini i que, per tant, el que hem de normalitzar és la presència i després els pedagogs acompanyar sobretot els nens i totes aquestes reflexions que fan de fer-los canviar el punt de vista, no? Però és veritat que és complicat perquè els escacs que són... O sigui, en temes d'art, per exemple, que també hi ha una gran divisió de gènere i un mercat... caràcter en què els homes són els que surten als museus i les dones, malgrat estudien més belles arts que homes, no arriben als museus, no? Però clar, l'art no saps qui guanya, en tot cas serà un crític o una crítica que dirà aquest és més bo que aquest altre, però clar, els escacs tenen un problema, que és que realment hi ha algú que acabarà fent escac mat i l'altre, no? Per tant, és com molt fàcil comparar el nivell. Lligant-ho amb això, l'estudi que parlàvem abans, no? hi ha un estudi, no sé si és la Universitat de Madrid, em sembla, no sé si algú em pot corregir, bueno, que havia estudiat com les dones jugaven amb els homes quan era presencialment, davant d'un tauler o quan era per internet. No? Resulta que aquelles mateixes dones jugant presencialment o virtualment tenien molt més bons resultats jugant virtualment, quan no sabien contra qui s'estaven enfrontant. No? Llavors, clar, hi ha tot un fet performàtic de saber que està jugant contra un noi, que és un noi que potser ell no, però el de la setmana passada et va fer aquell comentari, que tu saps també que les teves amigues t'han dit que l'han de guanyar perquè has de demostrar que les dones són... Llavors, clar, la pressió sobre la dona davant d'un home té tots aquests components socials, no? En canvi, per internet, quan no hi ha aquesta... quan no hi ha aquest marcatge de gènere, quan tu no saps en qui està jugant, la dona figura que jugaven més lliurement, sense aquestes pressions, i tenien més bons resultats. Clar, en edat escolar el que ens interessen els campionats siguin presencials, no? Per tant, jo penso que encara que en determinats moments ens pugui jugar una mica en contra i puguin sortir alguns comentaris d'aquesta nena és una enxufada, a llarg termini això el que acaba fent és normalitzar la presència. La Laura ho deia molt clarament, jo he tingut molta sort que la meva generació n'han desaparegut poques, però si potser només quedessis tu, Laura, potser ja faria un any que cada cop et faria més mandra en els campionats, no? No, i a més hi ha categories potser on hi ha menys poques noies, que el fet de que una se'n vagi i quedar-se sola fa que a poc a poc se'n vagin anant les altres per falta d'un grup. Llavors... Clar, llavors per mi és molt més important aquesta sensació que les dones estiguin acompanyades i per tant que encara que amb menys punts puguin entrar, per mi és algo positiu, i els comentaris que puguin sentir de... és que són més dolentes perquè han quedat a baix, doncs, bueno, expliquem-ho, i les classes d'escacs hauríem de ser capaces d'explicar també per què es dona aquesta diferència, no? Però igual les dones no, igual les noies no els volen tampoc els hi donguin. Una noia que ha quedat igual molt per baix tampoc li fa cap gràcia, no?, que li donguin amb ella una copa quan realment hi ha molts nens que han quedat molt més per damunt que elles, no? Perquè les nenes tampoc són tontes, ja veuen que, hòstia, a mi per què em donen una copa si a mi no em toca, no? No em tocaria. És duro estar en aquesta situació. Per tant, jo... vull dir que és com una mica una balança, no? Que a vegades no saps ben bé si sí o si no, sí. Perquè, clar, és una mica complicat, no? Jo estava en torneos que, igual de 100 participantes, éramos 3 chicas y nos daban una copa de mejor femenina. O sea, pasar a recibir este premio es un poco humillante, la verdad. Incluso estaba en uno que hasta ha estado sola y me lo han dado, ¿sabes? Y yo digo, o sea, yo pensando, que no den el premio, por favor, que no den el premio, que no lo darán porque no hay suficientes chicas. Pues sí, que me lo han dado. Y esos momentos los recuerdo como momentos duros. Claro, de no que yo conec jugadores al final de no voler pujar a buscarlo, porque dius, yo no me'l mereixo, ¿no? ¿Por qué me donen el premio si no el vull? No sé. Claro, entiendo que estas medidas se hacen para, en teoría, ayudarnos, pero a veces son complicadas. O sea, pues entiendo el comentario que iba por esa línea, que claro. Clar, igual seria millor intentar fer polítiques d'intentar introduir moltes més nenes perquè hi hagués més nenes, no? Diguéssim, i estiguessin, es mantinguessin més com una... No sé. Si hi ha més, doncs entre elles fan pinya i jo crec que acabarien, doncs... Lo que comenta Laura, no? Que clar. Tienes mucha suerte, Laura. Perquè bueno, al final és el que busquen. Bueno, perdona. No, dic que al final el que busquen les dones també és igual trobar-se bé entre elles, no? I fer un bon, bueno, un grup i tal. Bueno, veiem que és un tema que dona per molt. Faig molt ràpidament el sorteig, que és número 1, Logan 3, número 2, 3-3 Tris, número 3, Blanca Torres, el 4, Patricia Llaneza, el 5, Marc Pera, el 6, Antoni Pous, el 7, Casino Perdó Sitges, el 8, Josep 98-53, 9, Emma Esfer 4,
10, Màgic B, 11, Diana, 12, Laura, 13, Núria, 14, Pere, 15, Oleguer, 16, Javi, 17, Joan Antoni, el 18, la mare de Laura, el 19, Fèlix, el 20, Eduard Brufau i 21, Jofre. Generem els números i són... El premi del més el Xes 24 és pel número 8, que és el Josep 9853. El 20, que s'ha emportat el premi de la inscripció Ezequiel Martín, que és el Jofre. Després el número 6, el Antoni Pous. I el número 3, que és el Blanca Torres. Se'ns ha tirat el temps molt a sobre. Moltíssimes gràcies a tots per haver vingut i ens veiem la setmana vinent.